Amb una nova visita guiada als edificis històrics, Viladecans ha apropat a la ciutadania part del seu patrimoni. En aquesta ocasió, una trentena de persones s'ha endinsat en la història de les construccions medievals de la Torre del Baró i la Torre Roja i l'edifici d'estil modernista Can Modolell. Jo crec que el que més important de la visita ha estat l'explicació cronològica de tot el que és la història de Viladecans, que per a persones com jo, que no sóc de Viladecans, pues, personalment m'ha agradat molt perquè i molt ben explicat com al llarg dels anys s'ha anat desenvolupant. M'ha agradat molt la Torre del Baró, que ha estat molt ben explicada per la persona que ens ha fet la visita guiada. M'ha agradat molt tota l'explicació. Ha estat una descoberta perquè no sabia que hi havia aquestes coses aquí a Viladecans. M'ha agradat tot, però a veure, aquest pati m'agrada molt. Llavors jo els estava dient que havien viscut uns familiars meus aquí i els estava explicant tot això. Això no és el que era abans. Això has de comptar que ha fet un canvi tremendo. Per participar en futures convocatòries o en altres activitats relacionades amb la història de la ciutat, cal enviar un correu electrònic a patrimonicultural@viladecans.cat.